Jo vaig néixer el 1928, el 19 de febrer. Em diuen Siscules, aquí que em coneixen, però el meu nom és francès. Jo fins als 30 anys, des que vaig començar a treballar als 12 anys, fins als 30, em vaig dedicar a fer de pagès. Mentre vaig fer de pagès, abans d'entrar a l'empresa, doncs jo ja havia treballat en el molí de l'oli. Perquè havíem de treballar, perquè, per exemple, l'hivern era l'única empresa que funcionava, el molí de l'oli. Quan me vaig jubilar, l'any 88, llavors els que es cuidaven del molí també ja eren grans i em van dir si volia entrar-hi, tornar-hi a treballar, com havia fet de jove, perquè aquí doncs, no hi havia cap més persona que en aquella època hi hagués treballat. Bueno, vaig dir que sí. Al molí hi havia una pedra que aixafava les olives, una pedra rodona que donava voltes sobre una altra pedra plana. Allò era com un cubell gran, abocaven les olives allà dintre i la pedra aquella anava voltant i les anava aixafant. Jo, si hagués pogut guanyar la vida de pagès, no hauria fet altra feina. Perquè si jo vaig guanyar-me la vida 30 anys en una empresa elèctrica, no va ser un hobby per mi aquests 30 anys, no. Aquests 30 anys van ser d'usos per mi. A part de la terra, he fet algunes maquetes d'aquestes de, doncs, representació de cases antigues del poble, maquetes de miniatura. Un dia que em semblava, m'hi dedicava una estona, cap d'uns dies. També són coses que ho has de fer si et ve de gust. El dia que no tens ganes, no cal que t'hi posis perquè no sortirà bé. Has d'estar una mica inspirat per fer aquestes coses. Si és un dia que no en tens ganes, vam-les deixar-ho. És molt bonic poder treballar en una feina que a un li agradi. Ha de ser molt bonic.